El govern traurà la setmana que ve a exposició pública la llei de residus, un tatx que vol prohibir a les illes la venda d'encenedors, maquinetes d'afaitar i càpsules de cafè no reutilitzables. Altres productes, com els bastonets d'orelles o de llepolies i les bosses de plàstic, hauran de ser de material compostable. L'objectiu de l'executiu és que el 2020 s'hagi reduït un 10% la generació de residus respecte del 2010 i un 20% abans del 2030.